Les compres nadalenques es fan molt més agradables si tot el que t'embolica transmet festa, alegria i diversió, i sobretot si passes pel centre de València. L'Associació de Comerciants del Centre Històric continua any rere any amb les seues activitats programades. De que la gente se divierta, que pase descubriendo las plazas y las acciones que hay en ellas y que de esta manera pues vaya descubriendo los escaparates y con ese efecto pues comprando. Així, en la plaça de la Verge tenen instal·lat un gran arbre de Nadal amb concurs de selfies o un pessebre gegant que en aquesta edició arriba amb noves figures. Però el que destaca és la plaça de l'Ajuntament. Este 2016 és el quart any consecutiu de la instal·lació de la pista de gel que disfruten tant xicotets com majors. A més, el famós trenet complís ja 20 anys d'aniversari i la novetat absoluta és el carrusel, una petició de pares i mares que han vist amb molt bons ulls la iniciativa posada en marxa. Tot amb l'objectiu de fer les compres una experiència única. Pues mira, son 311 valientes, gracias a los cuales se hacen posible todas estas actividades, porque comercios en el centro hay muchos más, pero que apuesten por ayudar y por dinamizar la ciudad, la verdad es que tenemos solamente, por desgracia, 311. A més, comprar en els 311 comerços associats oferirà descomptes i entrades gratuïtes per a la infinitat d'activitats planejades per a este Nadal, gràcies a l'Associació de Comerciants del Centre Històric de València.